On the road to the sadness, feeling empty again. On the road to somewhere, maybe there I'll find my place. Avui, a motiu del 25N, s'està fent tota una jornada a l'institut, amb tots els nivells, amb diferents tallers per sensibilitzar sobre el tema. 10 noies de l'equip docent en què ens vam creure que era necessari treballar sobre la violència de gènere i sobre tot el tema de la dona, i vam crear aquesta petita comissió. Ara mateix som 11 noies, molt motivades, amb moltes ganes de fer activitats per sensibilitzar i treballar tot aquest tema. I la primera idea va ser aquesta, no? Quins dies podem fer alguna cosa? 25N, Dia contra la Violència de Gènere, el Dia de la Dona, i llavors el que creiem més important era fer alguna cosa pels formadors, és a dir, pel professorat. Creiem que el professorat és el primer que educa en una escola, en un institut, i per tant vam dir, hem de començar per aquí, hem de fer una petita formació perquè els ulls i la mirada del professorat canviï. I don't have many answers if you ask me about the plan. Aquesta formació del professorat està lligada, l'hem pogut aconseguir gràcies al CIAT de Manlleu, que és el Centre d'Atenció a la Dona. D'acord, des del CIAT de Manlleu fan protocols per violències masclistes i una altra de les coses que fan és el Pla d'Igualtat Ciutadana, que justament l'ha redactat ella. Per tant, la Cristina és una persona que es coneix molt bé l'entorn de Manlleu i per tant trobem que és molt necessari que vingui a fer-nos aquesta formació, que és bàsicament per fer una mica de taca d'oli sobre què és la coeducació i per què és necessària la coeducació i com podem educar amb uns valors de coeducació, perquè hem de pensar que nosaltres som educadors i tenim aquesta responsabilitat moral d'educar els adolescents que tenim aquí a l'institut. Llavors, a partir d'aquí aneu veient accions de la comissió, que les anirem fent totes juntes, i res, la Cristina és sociòloga, és tècnica de gènere, sí, ho he dit bé, és tècnica de gènere, i ens ve fer una mica, una hora i mitja de formació per, ja us dic, per fer una mica de difusió, d'acord? Més difícil empatitzar, no? Passa a les aules, qui té més la paraula? Feu un dia. Ho veu? Qui ocupa més l'espai? La majoria d'escoles futbolcèntriques on el lloc principal ocupa més espai i les noies estan a la perifèria. Els nois que no els agrada el futbol també queden exclosos, no? On volem anar és a començar a obrir aquest sistema tan estructurat i tan rígid, sobretot perquè genera violències a tothom qui no encaixa aquí, no? Si ho desitgem, és una relació sexual, però clar, és una nena, no? Per tant, aquesta la descartem. Ara, us defineixo abús sexual i agressió sexual. Abús sexual és atemptar contra el cos d'una persona, no? A través de la seva sexualitat, i parlem d'abús quan no hi ha violència. S'utilitzen altres mecanismes per sotmetre l'altre, com per exemple a partir d'una relació de superioritat. Qui ha tingut por de tornar a casa de nit? Homes, quants han tingut por de tornar a casa de nit? Un. Tenies por, patir quina violència? Física? Física, sí. O que et robin. O que et robin, no sabia, un grup de dones, no? I ostres, m'agradaran sexualment? No existeix. Si no tens en compte algunes mesures d'autoprotecció, poden passar-te coses. I la responsabilitat recau en elles, no en l'agressor. És com les criatures que culpabilitzaven a la rateta, perquè ha sigut una presumida, home, perquè t'ha fixat. Ara veureu en els vídeos de YouTube quants gats ens ensenyen cada dia i les noies estan allà. Un dia ho vam comentar a classe i les noies que diuen, ostres, aquesta emoció deia que és una cançó. Dic, és una cançó. En quina posició esteu vosaltres i quina posició estan ells? Però no ho veien.
coeducació i prevenció de violències masclistes amb el professorat, sobretot a través d'aquesta formació, perquè és important que adquireixin eines de detecció de sexisme, perquè en un institut es poden donar moltes situacions, no? De discriminacions, de desigualtats i de violència que afecten doncs, a tota la gent adolescent. No? I en aquest sentit, si el professorat té eines de detecció d'aquestes situacions, podrà actuar en el moment. És important perquè així també, si es pot treballar en el dia a dia, es poden anar generant, no? Es dona una situació, doncs va, parlem-ne amb una mirada crítica, com ens hem sentit, com hem resolt aquest conflicte, com d'alguna manera, doncs això, no? Quines han sigut les relacions de poder que s'han donat, ho podem canviar i és molt important el fet doncs, de qui està cada dia amb l'alumnat que ho pugui treballar. I'm trying to do my best. I feel like in a circle, 'cause it's always the same. I'm complaining about. A vegades cadascú des del seu lloc, no? Va fent cosetes, petites cosetes, però costa aquesta cosa més consolidada, més de tot el centre, no? De cultura de centre. Jo crec que la formació que vam fer l'altre dia contribueix a això. Les jornades que estem fent avui també contribueixen a això, no? En relació als nanos, no? Com estan creixent amb tot això, jo crec que per una banda, comparat doncs això amb fa uns anys, com jo tenia la seva edat, el nivell de consciència és molt més alt i el nivell de discurs està és molt més present. Això a vegades contrasta amb una sèrie de pràctiques que no van en la mateixa línia. Si no és una cosa que avança paral·lelament, no? A vegades a nivell de discurs i a nivell això, no? A nivell cognitiu ens estem molt endavant, però si les pràctiques es queden enrere és no fer res. A vegades penso, bueno, no passa res si a nivell de discurs no estem tan endavant, però no? Sí que anem veient que les pràctiques es van transformant. Ara sí que és cert que la sensibilitat que tenen ajuda molt a estar reflexionant contínuament sobre les pràctiques, no? I, per exemple, quan treballem a música, el tema de la música que escolten ara i són capaços, no? I podem anar fent aquesta reflexió sobre quines són les actituds masclistes que apareixen i tot això, i ells en van prenent consciència, bueno, penso que és un pas endavant. I'm trying to find myself, and M'agradaria que totes i tots penséssiu un artista, una cantant, un músic que us agrada i farem 2 columnes a la pissarra. no one knows what I need. Parlarem de la dona en la indústria musical, que és un món que no sé si ho coneixeu, suposo que és un món que es queda una mica lluny del que és la indústria, que és tot el que hi ha darrere, i parlarem de la falta de dones una mica aquí, bueno, com a tot arreu. He agafat unes dades que són de l'any passat, i tots els festivals que vam fer l'any passat, els festivals potser més importants o que porten més gent aquí a Catalunya, i la veritat és que quan vaig agafar això em vaig enfadar molt, perquè és un tema que jo ja ho sé, però quan veus els números al·lucines. Les columnes vermelles són els homes i les columnes liles són les dones. On són les dones? Aquí. Veieu? Vigileu-me aquesta revista perquè l'haig de tornar. Si voleu us la podeu anar passant. Per què creieu que passa? On es fan la carrera de música, que és a l'ESMUC o al taller de músics, realment hi ha més dones estudiant música. Llavors és un tema que és una mica preocupant. Jo us he fet aquest esquema també d'una mica de la indústria, perquè el problema també és una mica aquí. Majoritàriament ens trobem en un sector que és molt d'homes. They say it's easy, just don't give up on me. And I'm trying to find myself. Podria estar fent aquest taller un home més gran que jo
i la possibilitat que estigui jo aquí sent tan jove i a més que em dedico en aquest sector, doncs penso que és molt guai, no? Que a més em sento bastant a prop d'ells i penso que és un tema que, ostres, que hem de reflexionar i hem de reflexionar-hi molt i s'han de posar les dades allò davant seu i a part és això perquè he vist en el taller que he fet que és un tema que interessa. És un tema que interessa i que surten preguntes i que surten reflexions i penso que conjuntament amb tots els alumnes de l'aula hem arribat com a una mena de preocupació i perquè això canviï. I llavors penso que és necessari que des de l'institut es facin aquestes iniciatives i que continuïn fins sempre, fins que ja no les necessitem, bàsicament. And I'm trying to do my best. Nosaltres valorem molt positivament aquestes jornades, primera perquè ha sortit del claustre del professorat, d'una manera espontània, està completament d'acord amb el PEC, que hem renovat ara fa poc, i a més hi ha un punt que és un valor que és important, que és el de l'educació, i bueno, estem molt contents d'aquesta força i d'aquestes ganes de tirar endavant això. És molt important fer una llista, que això ho podeu fer sempre, o sigui, en qualsevol moment va molt bé, del que t'agradaria trobar en una relació, i això tant pot ser en amistat com en una relació de parella, el que sigui. Què esperes que t'aporti l'altra persona? Coses molt importants de no fer. No pressionar aquesta persona, aquesta noia que està en una situació de violència, a que deixi aquella relació. Perquè fins que no estiguis suficientment preparada, se senti valenta i sigui totalment conscient de la situació que està i que no vol estar, per molt que tu li demanis que el deixi, no ho farà, si no ho creu al 100%. Tu li has de fer entendre que estaràs allà. També és important que identifiquem si la nostra amiga ens dona algun senyal d'alerta, no? De que ens necessita. A vegades no t'ho dirà potser verbalment, però li veuràs a la mirada una situació de estic acollonida o necessito plorar moltíssim perquè estic destrossada. Si nosaltres ataquem molt la seva parella, per com es comporta, també és com que l'ataquem una mica a ella, no? Perquè estan molt fusionats tots dos. Nosaltres pensem que és molt important el que s'està fent avui aquí a l'Institut Antoni Pous, perquè a través de l'educació i la pedagogia és quan realment es poden haver canvis, no? I amb les noves generacions són les que perpetuaran o no els rols que existeixen ara, que són masclistes i sexistes, i per tant, per fer aquest canvi de paradigma necessitem que hi hagi formació, sensibilització i espai dintre les aules per poder parlar de coses que moltes vegades no es parlen a casa o no es parlen en molts altres sectors, no? Llavors és una eina fonamental pel canvi i la transformació, que és el que en realitat es vol, no? Canviar la mirada. Llavors nosaltres hem fet un taller sobre com detectar la violència masclista en l'adolescència i com afrontar-la també. Llavors ens hem adonat una mica que primer i segon d'ESO evidentment van molt més perduts perquè molts no han tingut tampoc ni relacions de parella ni res gaire d'allò que s'hi assembli. Tercer i quart estaven potser com més conscienciats i conscienciades i més atentes, però sí que és veritat que han participat menys i creiem també que és perquè totes les coses que tenen a veure amb la part emocional són molt més difícils de treballar, són menys habituals també als instituts, i és com que tot ve més de nou, costa més opinar, costa més obrir-se i al final és com potser un impacte més fort perquè són coses greus que tenen a veure amb les emocions i potser és el que hem notat més. Sí, no? Exacte, que quan demanaves el feedback, com curiosament els petits potser encara eren més inconscients i en canvi de seguir han parlat, en canvi amb els cursos més grans com prenien molta consciència, no? Assolint tots els conceptes, concentrats, sí que els ha costat participar, però en canvi era com que estaven enriquint tope de qualsevol concepte que nosaltres els estàvem explicant. Molt positiu, o sigui, la valoració és superpositiu i ens va agradar molt a la que vam rebre la proposta de dir i tant, vull dir, aquí hem de ser-hi. I'm trying to find myself and La jornada del 25N que han organitzat aquí a l'Institut Antoni Pous a mi em sembla molt positiu perquè així ens formem
dins el professorat, dins l'alumnat, o recordem coses que potser s'han fet malament o s'estan fent malament actualment i així es poden arribar una mica a canviar o a millorar o sobretot parlar-ne del que es fa. No s'ha parlat prou que la majoria de pàtics a l'escola són futbolcèntrics. Avui hem fet una lectura per al dia 25N, que és el dia contra la violència de gènere, que explicaven que els camps de futbol, els patis, ocupen una gran part de l'espai i les nenes majoritàriament sempre estan a part. Quan un pati d'escola té la pista de futbol al centre, sovint el que passa és el següent. Els nens, habitualment, són nens, encara que les nenes cada cop juguin més a futbol, juguen a pilota ocupant la major part de l'espai. Jo vaig voler ser delegat de gènere perquè, per sort, a la meva casa sempre m'han inculcat valors bastant bons, sobretot la meva mare i els meus avis. I com tothom no té aquesta sort, he volgut ser la veu de quan diguin algun comentari masclista o qualsevol cosa així, o hi hagi alguna discriminació per part de qualsevol persona que sigui diferent, doncs volia dir-ho i participar en tot aquest tema, perquè és que crec que a aquest institut tenim bastanta sort perquè sí que es treballa bastant i es lluita bastant en aquests temes. I per això volia lluitar, ser una més o un més en aquesta lluita. Avui a Reflexió fem 30 minuts de lectura, doncs hem llegit una petita lectura que anava sobre una mare i una filla que patien agressions per part del seu pare. Jo personalment crec que sobre això que està passant és bastant greu perquè no hauria de passar això, ja que s'hauria de tractar a tothom per igual i a vegades en casos d'aquests no s'escolta la dona com s'hauria d'escoltar i crec que s'haurien de prendre mesures. Jo he fet el taller de Fem Esport i en aquell taller ens han explicat la violència masclista i el que passa en el món perquè estiguem conscients de les coses que passen. I també ens ha explicat els esports que feien les noies i que no tenien els mateixos drets que els nois i que cobraven menys. I una altra cosa que ens ha dit és que també els productes de cosmètica i això, les noies tenen que pagar una cosa més que els nois. Li fiquen com un petit impost a elles per el mateix que compren. I això és un gran problema. La nostra lectura tractava d'una parella, un home i una dona, que tenia dues filles. I l'home un dia es va començar a abusar de la seva dona i a fer coses que no tocaven i la dona ho va anar a denunciar. El simple fet que només posessin una denúncia de 300 metres de distància doncs va fer que l'home s'ho passés i que tornés a abusar d'ella. I després ella va tornar a denunciar i l'únic que van fer va ser que des de 300 metres van fer que s'enllés 500 metres. I l'home, al veure que només eren 500 metres, la va acabar matant i ell, al veure tot el que va passar i tot, es va suïcidar. I les seves filles, per voler transmetre tot això que havia passat, ho van publicar al seu poble i a les xarxes. I nosaltres trobem que això és una cosa que tant pot passar ara com va poder passar abans i que és una cosa com bastant heavy, perquè ara ja totes les dolles és com si ho normalitzéssim. El simple fet de passar per algun carrer que ens diguin que guapa, no sé què, o que ens facin de penca aquí a l'institut, és com dir, no sol passar aquí a l'institut, la veritat, però els cops que passa és com que ho normalitzem i que no tenim com dir, tu, prou ja, no sabem com frenar-ho. I crec que s'hauria de viralitzar que això no és normal que passi i que no podem tornar els anys enrere, que això era molt més fort que ara. I també el que ens sortit molt a les classes és dir que a vegades això només ho lluiten les dones pel simple fet que són elles les que s'hi preocupen més, el fet que només els hi pot afectar a elles, que si ho comparem la violació d'homes a la violació de dones és bastant diferent i a vegades si lluitem tots pels drets humans, per què no podem lluitar tots pels drets de les dones? Perquè tots ens mereixem la igualtat, al fin i al cabo. Jo soc delegada de gènere i crec que gràcies a aquest grup de persones que ha creat l'institut doncs hem de donar veu a la igualtat de gènere. A l'hora de lectura hem parlat sobre la masturbació femenina i el que ha passat és que ningú sabia per on començar ni què debatre. Encara que tothom pensava que era algo natural, es notava que en el fons no ho pensaven, perquè si ho pensessin no haguessin parlat. Nosaltres creiem que és important la jornada d'avui perquè
molta gent es pensa que al centre hi ha molta igualtat i que no hi ha cap tema de tabú, però nosaltres creiem que necessitem aquestes jornades per tal de que sigui tot més igual i no se'ns faci difícil de parlar d'alguns temes. Trobo que en una societat com en la que estem, en la que s'exposa, que estem conscienciats, és molt fort que encara hi hagin víctimes. O sigui... A la lectura, per exemple, hem parlat sobre l'avortament i tot el que comporta. Jo personalment penso que està bé que se celebri un dia, o sigui que hi ha un dia especial per reivindicar aquest tema, però penso que també s'hauria de parlar més sovint i que no fos un tema tan tabú. I no se'n parla per tema que està mal vist avortar perquè representa com si estiguessis matant una vida i jo crec que se n'hauria de parlar més i de fer-ho més visible, perquè nosaltres tinguem més eines i que tinguem opcions de decidir. Avui al matí hem fet una lectura que tractava de lo difícil que és una dona, lo difícil que és ser una dona avui en dia i lo difícil que és estar bonica, per exemple, per després, al llarg dels anys, que no serveixi de res. I també ara hem fet a primera hora un taller que era de l'Anna Casaramona, que anava sobre la seva experiència en el hoquei i que és professional i que a vegades sentia comentaris que no li agradaven. Jo penso que el que ens han dit avui és molt necessari perquè la gent que no està molt entesa en aquestes coses es té que associar al tipus d'aquests de coses que passen avui en dia i és necessari. I aquest dia és important perquè els homes no tenen drets per violència, les dones, i l'amor no fa mal. I'm trying